que bé, tinc tantes ganes de tornar a fer un beta podcast junts. Ai, sí, que guai. A més, avui anunciarem allò. Ai, sí, jo tinc tantes ganes de donar aquella informació que han de saber els nostres seguidors i seguidores. Jo també tinc moltes ganes, perquè a mi em costa bastant aguantar-me aquestes coses. Sí, és que ho hem fet molt bé. Crec que ningú ho sospita. No, no, a més, jo no he dit res, però res de res, eh? Jo la veritat és que m'ha passat diversos cops que m'he hagut de mossegar la llengua. Ho hem fet tan bé! Què, què, què? Ja esteu a punt per posar-li el nom a l'IA? Perdó! És broma! No cola, oi? No. Hola, ell és la Lola. Ell és el Grau. Ella és la Kai. I ho sento, he fet una mica d'espoiler, em sap greu. I ella és el Jan. I no passa res, Kai, entenc perfectament que t'hagi passat, perquè a mi també fa uns dies que em costa. A mi també. Però va, expliquem-ho bé. Comença tu. D'acord. A veure, com sabeu, fa uns mesos que estem convivint amb l'IA. Mm-hmm. Altrament anomenada Afectivi. Yes. Exacte, però ara que ens hi portem bé, volíem donar-li un nom. Un nom que ens agradés a totes. Exacte. I no hi havia manera. No. És a dir, a un li agradava un nom, a l'altre no... En fi, un desastre. Mm-hmm. I per això vam pensar, per què no els hi demanem als i a les nostres seguidores? I vam pensar... Bona idea! Així que des d'ara mateix us proposem que entreu ara a la web o a l'app de l'X3 i proposeu un nom per l'IA. Nosaltres farem una selecció dels millors candidats i candidates als noms. Exacte. I ens quedarem en 4 que arribaran a la final. Així que us necessitem. Sí, perquè les nostres propostes no han triomfat. Mira que eren guais. Mireu. IA. Sí o no? Era molt millor Lolia. Era molt millor Lolia. O Via. Via o Lolia. Ja ho veieu, ja ho veieu que no ens posarem mai d'acord. Sí, és veritat. Sí, també és veritat, sí. Però va, que avui em sembla que tenim un metapodcast una mica divertit. Tenim joc i ball. Comencem pel ball? Va, i tant. Ball. Mireu. Toca un nou repte de ball. Avui farem la volta al món. El mix l'ha fet la Lola. Espero sortir-me'n. Som-hi! Estic esgotat. I fins aquí, la volta al món. Més barat que en avió i sense sortir de casa. Us ha agradat? T'ha superat, no? Jo crec que sí. Home, mola molt, Jan. Jo em sembla que les hagués ballat totes igual, eh? Que em van costar, no et pensis. Però ara... Us toca a vosaltres. No. Sí. A ballar! No. Ui, això no passarà. No. Passo. Gràcies a tu, quedarem fatal. Sí, jo em sembla que ja no fora tot. No, gent, un moment. Us porto un repte diferent. Doncs potser sí. Potser em quedo. Mira, us ho explico. Us porto diferents cants característics de diferents cultures. Us els posaré, els escoltareu i haureu de dir a quin continent pertanyen. Molt bé. Això és molt més fàcil que ballar. Som-hi, endavant. Aquest és el primer. Escolteu.
Vale, ja està. Què? A mi em recorda, doncs, com a Escòcia, no? Gent amb la boina, les sí, gaites... Sí, sí, com... gent pàlida... Pels roges... Sí. Us ho dic. Allò de gent... Us ho dic, mireu. Es tracta del cant tirolès o yodel. És molt característic i s'associa principalment a la zona europea dels Alps. Àustria, exacte. Però també el podríem trobar en llocs muntanyosos d'Àsia o Austràlia. No l'havies dit aquesta? Aquest, però, era europeu, aquest era europeu. D'acord, sí. Molt bé, que guai. Quin interessant! Vinga, el següent, següent. El següent, mireu. Que misteriós. Sembla un digeridú, no? Vale. Què? A mi em dona una mica vibració asiàtica. Sí, asiàtica. Alguna cosa... Àsia, Àsia. No oriental. Sí, jo anava a dir el oriental, però d'aquestes que són molt de cultura. Molt esteu bastant d'acord, doncs. Mira, us ho dic. Sí. Es tracta del cant mongol o cant difònic. Consisteix a crear més d'un so simultàniament amb la boca, la faringe. Ah, ja sé què dius. No és un instrument? Una única persona que fa diferents instruments. No era un instrument, és la veu humana. Sí. És la veu humana i és bastant difícil. És difícil. Per tant, com heu dit, el podem escoltar a Àsia. Molt bé! Sí, esteu guai, eh? Oh, yeah! Espera, espera. L'últim. L'últim. Nervis. Atenció. Ah, ja sé què és això. Uah, això em sona molt, eh? Ho vaig veure en un vídeo. Anava a dir, això no és el que fan els hawaians. Vale, va. Jo això ho he vist en equips hawaians de futbol americà, rotllo, abans dels partits, que ho fan com per intimidar el rival, no? Exacte. Però que ho fan amb expressions super... És guai, I juga molt la percussió corporal. Quin continent diríeu? Però originari. Heu de dir algun continent. El continent originari d'on és? Sí, jo també diria Amèrica. Sud-amèrica. Sí. Jo et diria Àfrica. Continent americà. Doncs es tracta d'un haka que té origen maori. O sigui que no és... O sigui, el continent d'Oceania. Cap dels dos, eh? Cap dels dos. Cap dels tres. És una dansa que poden ballar homes i dones on es fa moure tot el cos i s'acompanya d'aquest tipus de cant. Mola, eh? És guai. M'encanta. Si sou aficionats al rugby, segur que us sona. Ah, molt bé. Veieu? Del futbol americà. Sí, sí, no anaves mal encaminat. Molt bé. Bastant guai, no? M'agrada, sí, sí. Us ve de gust jugar una mica? Oi tant, això sempre. Doncs mireu aquest vídeo. Si em coneixeu, sabeu que em flipen tot tipus de jocs, no només els virtuals. És per això que avui us recomanaré tres jocs de taula molt divertits i que em tenen enganxadíssima. Rhino Hero. L'objectiu del joc és construir un gratacel el més alt possible perquè el rino escali i pugui veure els lladres des de dalt. Però compte, perquè el rino és molt gros i molt pesat i podria fer que l'edifici caigués. Com a jugar? Per torns haurem d'anar apilant les cartes construint el gratacel amb diferents pisos. I ho farem seguint les indicacions de les cartes que tindrà cada jugador a la mà i amb l'ajuda del Rhino Hero. La partida acabarà quan us trobeu en una d'aquestes dues situacions. La primera és quan algú es quedi sense cartes a les mans. I la segona és que la torre caigui mentre l'esteu construint. En aquest cas, perdrà la persona que hagi fet caure la torre i guanyarà la persona que més cartes tingui a les mans. L'arna tramposa. Us haig de dir que aquest joc, per guanyar, és indispensable fer trampes. Això sí, no us poden pillar. Com a jugar? Repartirem 8 cartes a cada jugador. I veureu que cada una d'elles té un número, de l'1 al 5. Per torns haureu de tirar una carta de la vostra mà que tingui un número superior o inferior a la carta de la taula. L'objectiu és quedar-nos sense cartes a les mans. Però espereu, que no és tan fàcil ni tan ràpid com sembla. Hi ha cartes que tenen diferents insectes dibuixats. I segons quina tirem, passarà una cosa o una altra. El vigilant. Només hi ha una carta de vigilant i a qui li toqui s'encarregarà d'enxampar els tramposos. La formiga. Si algú tira la formiga, tothom haurà de robar una carta del pilot de cartes. I la més important, l'arna tramposa. Aquestes cartes no es poden jugar. El que has de fer és fer-les desaparèixer. Com ho podeu fer? Posant-les sota la màniga, llançant-les al terra o passant-li a un contrincant sense que se n'adoni o... Jo què sé, menjant-te-les. Qui aconsegueixi deslliurar-se de totes les bestioles, guanya Fantasma Blitz. L'objectiu del joc és ser la persona més ràpida a agafar la figura correcta més vegades per guanyar. Com es juga? A cada torn, un jugador donarà la volta a una de les cartes. Un cop descobrim la carta, tots els jugadors hauran d'anar superràpid a agafar la figura que comparteixi el mateix color i forma que el dibuix de la carta. En aquest cas, el fantasma. Però compte, si els objectes que surten a la carta no estan representats amb el seu color original, heu d'anar a buscar l'objecte que no estigui representat a la carta ni amb color ni amb forma.
Per exemple, aquí hauríem d'agafar el llibre, perquè no apareix ni el color blau ni el dibuix del llibre. Si ets la persona més ràpida i agafes l'objecte correcte, t'emportaràs la carta que hagi sortit en aquell torn. Però si en canvi t'has equivocat i has agafat un objecte incorrecte, hauràs d'agafar la teva carta i donar-la a la persona que hagi agafat l'objecte correcte. Guanyarà la partida la persona que aconsegueixi més cartes. Quin joc us ha agradat més? I sobretot, quin beta creieu que seria el més o la més tramposa? Bye, Kai! Uau, ens hem d'aficionar als jocs de taula, eh? Molen molt. Totalment d'acord. Sí, sí. Va, a veure, que si no, no ens donarà temps. Us explico el joc. Us vull proposar un joc que no és un joc de taula, però que és molt divertit. Okay. Ah, llavors, la cosa és, haurem d'aconseguir, entre els quatre, comptar fins a 10. Però sense organitzar-nos i sense trepitjar-nos entre nosaltres. Jo sé quin és. Sabeu què vol dir? Vale. Sí. M'agrada. Vale. Comencem? Sí, no ens podem dir res. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ara, amb els ulls tancats. Amb els ulls tancats? Sí, és més difícil encara. Però val, no serà el mateix? No, és més difícil. Val. D'acord. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ei, doncs tenia raó, és més difícil amb els ulls tancats, eh? Sí. Saps què és fàcil? Què? Què és fàcil? El concurs per posar nom a la IA. Oh, que ben jugat, ja! Increïble. És que no ho puc evitar. En fi, recordem que a partir d'allà està oberta la possibilitat de participar en l'elecció del nou nom de la IA. Yes. Com ho podeu fer? És molt senzill. A través de la web o de l'app de l'X3 ens heu d'enviar les vostres propostes de noms. Nosaltres en triarem una cada un, que seran les quatre que arribaran a la final. Així que doneu-vos pressa. Nervis. Sí. Mireu, es podria dir així. Nervis. No. Lolia és molt millor. Ja veieu que ens esteu fent un gran favor ajudant-nos amb això del nom, no? Que ens acomiadem millor? Sí, millor. Adéu! Adéu!